Hola, em dic Judit Riera i tinc 21 anys. Soc el número 12 a la llista del PSC Sant Joan d'Espí i formo part del projecte encapçalat per Antoni Poveda perquè vull formar part d'un projecte que creuen els joves, que fa de Sant Joan d'Espí una ciutat innovadora i que mira cap al futur. Jo m'estimo Sant Joan d'Espí. The cold dark street tonight and the people they were dancing to the music vibe.